Benvinguts al circ. El circ Relull històric conserva l'estil dels circs antics. Els seus carruatges i decoracions són originals i recorden els espectacles de finals del segle XIX i principis del XX. A la pista central apareixeran acròbates, malabaristes, trapezistes que sorprenent tothom amb les seves habilitats, tot creant una atmosfera màgica i acollidora que transporta el públic a temps passats.
lloc d'emoció i fantasia on petits i grans gaudeixen junts. Cada número és únic i diferent, on es manté el públic atent fins al final, moment en el que tots els artistes rebran un fort aplaudiment per les seves actuacions.